Miquel Espigolell i Plana, 1910-1940, és un treball de marques... Bé, doncs, la Javi Càmara i jo, que som la seva signatura, hem guanyat un premi. I res, doncs, jo crec que jo em sento molt orgullosa d'haver guanyat aquest premi i suposo que la Javi també, encara que no ha pogut venir. I res, doncs, que el nostre treball, doncs, jo crec que ha sigut molt interessant i, bueno, també és per tothom i jo crec que pot aportar moltes coses noves i nosaltres també hem après moltes coses a partir d'ell. Doncs, bueno, moltes gràcies a tothom i bé, això és tot. Hola, sóc la Hadi. Com ha dit la meva companya, aquí podràs trobar diferents activitats. Cada jaciment, com la cel·la binària de Tallà, la Fornaca de Vilassar i Can Modolell de Cabrera de Mar, fan activitats perquè et sentis més romà i coneguis la cultura. Cerca-hi! Tens l'oportunitat de traslladar-te al món romà.